Dissabte 12 de juliol, l'Aldea s'ompli de ritme. Arriba la tercera trobada de percussió a l'Aldea. Programa d'actes a les 7 de la tarda. Concentració de totes les colles davant la Casa de la Vila. 7:30. Actuació de cada colla a la plaça corresponent. 8:30 de la tarda. Trobada de totes les colles a la plaça dels Països Catalans per fer rua fins la Casa de la Vila. 20:45. Foto oficial de totes les colles. I presentació amb actuació de cada colla individualment. A les 10 de la nit sopar i a les 24 hores festa revival amb Ricard DJ. Colles invitades. Smubi Batucada, Vinaròs. Actuarà a la plaça Maimó. Engrescats, Tarragona, a la plaça dels Infants. Banda de cornetes i tambors joves lligallencs de Lligallo, a la plaça Pescador. Percusson, Remolins, plaça Estació. Ratolins, Remolins, plaça Estació. MacGruper, Jesús, plaça Segadors. Tímpanum, Tarragona, a la plaça Enric Prat de la Riba. Tabalers, Colla Coca, Constantí, els estudiants. I Tabalers dels Diables d'Aldaia a la plaça Països Catalans. Dissabte 12 de juliol arriba la tercera trobada de percussió a l'Aldea. Organitza i patrocina Diables d'Aldaia, Ajuntament de l'Aldea, Regidoria de Cultura. Col·labora Music Party, Antena Aldaia, Ràdio Joventut, Més Ebre i Vinaròs News. Dissabte 12 de juliol, a partir de les 7 de la tarda, arriba la tercera trobada de percussió, l'Aldea.